Els mòbils, poseu-vos en silenci, que no ho he dit abans i he sentit un... a continuació veureu una escena d'una altra pel·lícula, que és La Calúmnia, que està basat en un text teatral de la Lillian Hellman i que va interpretar la Katharine Hepburn i la Shirley MacLaine al cinema. I està interpretat per les dues Àngels.